A Catalunya hi ha actualment 10.000 sords. Prop d'un miler són infants. Aquests nens i nenes sovint presenten problemes d'alfabetització pel fet que l'aprenentatge del llenguatge escrit els resulta força més complex que un oient. Per als sords, el llenguatge de signes és el primer pas per accedir a l'educació. L'aprenentatge d'aquest llenguatge és per a l'infant sord tan habitual com el llenguatge oral pel qual hi sent. El llenguatge de signes, en combinació amb l'oral i l'escrit, resulta el millor vehicle per assolir una autonomia total. El nen sord es pot adaptar a l'escolarització amb l'escola amb nens oïdors, sempre que se li donin els ajuts i recursos necessaris per a aquesta escolarització. De fet, aquí a Catalunya tenim diverses experiències d'escoles que integren a nens sords dins a l'aula ordinària amb els seus companys oïdors. Cal aclarir, però, algun concepte. No existeix un únic llenguatge de signes, sinó tants com llocs de procedència dels usuaris, és a dir, que a les diferents parts del món s'utilitzen diferents llenguatges de signes. Tanmateix, l'ús que se'n fa tampoc no és generalitzat, principalment perquè el seu ensenyament ha estat prohibit durant més d'un segle. Tot just ara, arrenquen els primers diccionaris i manuals d'aprenentatge del llenguatge de signes i comença a figurar en els programes acadèmics. La recuperació del llenguatge de signes català es va iniciar fa 10 anys escassos, però és ara que comença a donar els primers fruits. Maria del Pilar Fernández Viader és professora del Departament de Psicologia Evolutiva i de l'Educació de la Universitat de Barcelona i ha participat activament en iniciatives com ara la publicació de la primera revisió i ampliació, junt amb les versions castellana, anglesa i portuguesa del DILSCAT, que és el primer diccionari del llenguatge de signes català amb més de 1.500 signes. Recentment, també s'han publicat 2 manuals d'aprenentatge, un diccionari dels signes propis per anomenar els animals i un recull de termes i expressions propis de l'àmbit de la salut, a més de materials didàctics d'educació bilingüe i d'aprenentatge de les famílies. La universitat encara no és una realitat per als joves sords. Veritablement estem obrint barreres i estem fent camí. D'alguna manera estem fent via. És una utopia camí d'una realitat. Maria del Pilar Fernández Viader treballa estretament amb persones sordes i forma part d'ILLESCAT, el Centre d'Estudis de la Llengua de Signes Catalana. Actualment també dirigeix un postgrau per formar professionals en la gestió de projectes socials i educatius de suport a la comunitat sorda. Aquest postgrau aplega alumnes oients, sords i sordcecs de Catalunya, Espanya i Europa. Les classes s'imparteixen de manera simultània en llengua oral, en llengua escrita i en llenguatge de signes. En el postgrau compten en tot moment amb 3 tipus de suport: intèrprets de llengua de signes i de llengua oral per afavorir la comunicació entre sords i oients, intèrprets per a les traduccions de les diferents llengües de signes per als alumnes de fora de Catalunya i guies intèrprets per als alumnes sordcecs. També estan en marxa 2 projectes en col·laboració amb altres universitats d'àmbit internacional, un diccionari multimèdia en llengua de signes i un curs interactiu per ensenyar anglès a estudiants sords, que estarà disponible en CD-ROM i a internet. És difícil quan un treballa en el laboratori, però està treballant sobre éssers humans, no implicar-se d'alguna manera en provocar canvis socials, canvis polítics, canvis educatius que contribueixin a la millora de la qualitat de vida d'aquestes persones. De fet, des del nostre equip a la universitat estem immersos en aquest compromís.